El limfoma és una malaltia dels limfòcits, que són una part molt important del nostre sistema immunitari. Els limfòcits neixen al moll de l'os, surten a la sang, es defensen normalment quan estan bé de les agressions i les infeccions i poden inflamar els ganglis de manera normal, natural, i després d'una infecció tot això torna a la normalitat. Però aquestes cèl·lules poden transformar-se, poden fer-se tumorals, i és quan apareix la malaltia anomenada limfoma. Des del punt de vista clínic hi ha limfomes molt agressius, són malalts que venen amb símptomes i amb mal estat general i amb ganglis inflamats ràpidament, i aquests malalts s'han de tractar ràpidament, però hi ha també limfomes que són molt indolents i molt lents, que apareixen en mesos i fins i tot en anys, i que el malalt es troba bastant bé. Les malalties molt agressives normalment les tractem amb tractaments més intensius i són curables, i hi ha un percentatge molt alt de malalts que es poden curar. Però els limfomes més indolents són normalment malalties cròniques, no curables, però amb les que el malalt pot viure i conviure durant molts anys. I això fa que també moltes vegades hi ha malalts que, si no tenen símptomes importants, no comencem cap tractament. Normalment el tractament fonamental dels limfomes és la quimioteràpia, però en els darrers anys la veritat és que s'han fet moltíssims avanços i avui dia tenim moltes altres possibilitats de combinacions amb nous tractaments immunoteràpics, amb anticossos monoclonals, amb anticossos biespecífics, amb unes teràpies que anomenem teràpies CARs, amb cèl·lules estimulades del propi malalt per lluitar contra la malaltia, contra el limfoma, i també encara utilitzem el trasplantament de progenitors hematopoiètics, tant autòlegs com al·logènics, d'un donant, per alguns casos.